l'espectacle explica la història d'una dona, d'una noia, bueno, ja la comencen a ser dona, no? I és una manera que ens passa a tots una mica, no? Que potser no trobes el que vols ser, el que vols fer, i es troba una mica també incompresa, i llavors s'escapa, no? S'escapa de casa i arriba com un món una mica imaginari, però molt similar a la realitat, on va trobant les diferents opcions, no? Que podria tenir, i llavors al final es va trobant el que ella vol ser, la realitat que vol viure. Tenim dues funcions, una és mantenir l'estètica del vestuari i l'altra és mantenir una mica la seguretat i que els artistes siguin capaços de fer les acrobàcies o les piruetes que necessiten fer. Llavors, a nivell estètica està una mica representant una mica aquest món del gel, no? És una metàfora, no? De trencar el gel, d'anar a l'altra banda, i molts vestuaris tenen aquesta mena d'estampat que representa com un trencadís, no? Un gel que es trenca, i llavors també a nivell tècnic fem servir teixits o tècniques que fan possible, no? Que ells puguin tenir aquesta relació a sobre del gel. Jo soc cap del departament d'estuari, però tenim cura de les perruques, el maquillatge, que és molt important també, el supervisem, els artistes fan el seu propi maquillatge, però nosaltres supervisem que es facin com mantenir la qualitat que ha de tenir. Bueno, el que més m'agrada a mi, sempre treballem en un espectacle, és la reacció del públic. Llavors, quan has treballat molt per posar tot a l'estrena o pel dia de l'actuació i veus que el públic s'ho disfruta i li agrada tant, això és molt gratificant, potser és el que ens agrada més.